con las manos hacer una masa entera. Sí, así mismo, mira. Te sale muy bien, muy bien. Todo por dentro. Aquests panellets segueixen la recepta tradicional però incorporen un ingredient nou, la inclusió. Els elaboren els alumnes de l'Escola de Restauració i Hostaleria Dins, que treballa per a la inserció laboral. Aquest any n'han preparat 50 quilos. És una campanya de panellets per continuar doncs, això amb les tradicions nostres d'aquí de Catalunya, que la gent les conegui, perquè els nostres alumnes molts són de fora, inclús no les coneixen. Una mica doncs, fer també una activitat que reporti també uns diners a l'escola, que després ens ajuden a continuar amb la tasca que fem. Soy de Guinea Ecuatorial y estoy aprendiendo, aquí hago un curso de auxiliar de cocina, por eso estamos haciendo algunos empanallets. En aquesta escola de la Fundació Formació i Treball s'ofereixen cursos gratuïts per a persones en risc d'exclusió social. Aquí posen en pràctica les tasques des del primer dia gràcies al restaurant que té l'escola. El que fem és una formació molt pràctica. Tenen una part teòrica, però la formació és bàsicament pràctica perquè ells aprenguin a treballar treballant des del dia 1. Yo llevaba 3 años sin trabajar, así que esto me abrió todas las puertas, cosa que no tenía nada y ahora pues lo tengo todo. A banda d'estar dins la cuina, els joves també poden formar-se com a professionals de sala, una oportunitat per iniciar-se en el món de l'hostaleria.